és com... Llavors al final, pues, bueno, una mica de monjo el tinc a la sang i la cultura. Sí que m'agrada molt cantar en hebreu, en yiddish i res. I us explico mi vida. Ara farem un tema en castellà, però una mica en italià. Del romàntic... Bueno, la música és meva, però està inspirada en un poema de Vittoria Colonna, del romanticisme italià. Tan solo escribo para ahogar el llanto. Escribo solo